va començar el seu viatge cap al nostre planeta. Però... La Covid no va deixar celebrar els 10 anys d'aniversari a la Biblioteca Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. I amb aquest motiu, el diumenge 5 de juny, van voler-ho fer al Teatre Auditori del municipi, a la mà de la companyia Les Llorones, amb un espectacle anomenat No hi havia una vegada, un viatge al món dels contes. Doncs avui hem fet un espectacle per nens i nenes i per famílies en general, perquè era per tothom aquest espectacle. Estava relacionat amb els contes, que és el nostre, amb les històries, amb la imaginació, que ens agrada molt. Va ser una celebració amb un gran èxit. I per agrair a totes les persones usuàries que formen part de la Biblioteca Infant Pere. El balanç és molt positiu perquè sí que és veritat que amb la pandèmia ens han baixat els usuaris, no tenim tanta gent a la biblioteca, però en general crec que hem superat les expectatives, o sigui que és una biblioteca que la gent ja està a gust, pensem, i nosaltres també hi estem a gust, i que estem molt contents de tenir-la i que esperem fer molts anys més, molts anys més. Volíem fer berenar per estar ara una estoneta per aquí comentant, no? I disfrutant una mica de l'espai aquest de la biblioteca, també. Es pot donar per celebrat el 10è aniversari. Enguany, el 4 d'abril, la biblioteca va fer 11 anys. L'acte va acabar amb un berenar per a tot el públic.